Vos hay preparado un vídeo que había de ser para 100 suscriptores, pero no me arriba de momento. Pero bueno, el vídeo le ficaréis igual. Hem creat un còctel, ¿vale? Que li posarem plàtano, li posarem gelat de iogurt, li posarem una miqueta de xirot de plàtano i concentrat de sucre, ¿vale? Llavors li posarem una miqueta de gel picat i això quedarà de meravella. Què trobes? Vols que comencem a preparar-ho? Sí, me sembla bé. I m'hauries de fer presentado algo. Tens raó. Este és Lluc i estem gravant per al canal de YouTube, això sí, ¿vale? Jo sóc Luca Killer. Tens raó. Vale, Luca Killer, vale, va començar a fer vídeos i vaig decidir parlar amb ell per a veure si podíem fer un vídeo els dos conjunts per a crear un còctel, que este còctel se dirà Luca Killer, si et sembla bé. Sí, claro. Perfecte. Pues llavors, si tens alguna cosa a dir, Tranquil, me va tot bé. anem a tope. Pues va, començarem en això, vale? Mira, posarem la licuadora aquí, prop de Llucs, ¿vale? Vale, sí, guanyem entre els dos. Vale, mira, el plàtano lo posarem tot aquí, ¿vale? I almenys lo que faré serà posar-lo, ¿vale? Perfecte. Com se li perd això? Aquí veig. Quilòmetro más a mi si quieres. Pues que el plàtano es molt bo, ¿vale? Perquè li haurem de posar aquí, ¿veis? Va. I ja, això ja ho poso dins. Sí, petito, sí. Deixa'm sortir d'aquí. Sí o no? Perfecte. Ara li tirarem el licor de plàtano, ¿vale? Que també li pots tirar dins. Ja, ho farem això. Això. Ho posem aquí. Posa, tranquils. Molt bé. Perfecte. Oh, de sal, tenim-lo parat. Vale, llavors posarem una mica de gelat de iogurt, ¿vale? Sí. Li tirarem. Està tot això. Muy bien. Perfecte. Vale? I llavors li exprimirem mica i mica, vale? Sí, vale. Vale, a tot i això li posarem gel picat. Així, vale? Tirem fora. Taparem. Costaguetes. Sí. Gai fortuna. Ara passa res. Vinga, va. Si Llavors, això queda com abans, estirà superbo. això, només en el carinyo en què ho han fet, té que estar bo sí o sí. Sí. Vale? Llavors li posarem, ja es posen les palletes, les tres així damunt, dins, vale? I el que li farem serà que lo decorarem una miqueta de xocolata, de boletes de xocolata. Pico ja. Sí, sí, posa. Llavors, hop. Què trobes? Prova a veure. Prova a veure si està bo. Quina... En la que vulguis, en la que vulguis. La que més ràbia te doni. Està bo? Ah, a veure. Tarado. Ja sec. Això ha quedat perfecte, cremoset i bé. Pues bueno, jo trobo que ja que se mos dona bé, qualsevol dia d'estos, si ne farem un altre, Potser sí, no dic que no. He dit també que este serà l'últim vídeo parlant en català.
perquè prefereixo parlar en castellà per poder arribar a més gent. Team X.